So my name is like... Em dic Josep Castany, he estat aquí a l'escola de Calarn, la Calarn School of English. Hem estat tota la família, els meus dos fills i la meva dona, els meus nens, una nena de 8 anys i un nen de 6, i la veritat és que hem estat molt a gust. És una escola molt adequada per famílies, els nens ho han passat francament bé, i en general hem estat allotjats en unes cases al costat de l'escola, que bé, té l'inconvenient que no tens el contacte amb la família, si tens alguna família que t'allotja, i per tant perds una mica el contacte amb la llengua, però tens l'avantatge que tens la llibertat de poder fer més la teva, no?